Hola, ¿qué tal? Introducció bàsica de dades en una taula d'Access. Vagi per endavant, que jo sempre us diré que no s'han d'introduir les dades directament a les taules. Per això es fan servir els formularis, que van molt més bé a l'hora d'introduir i modificar les dades, ¿vale? Però anem a ampliar unes quantes dades per després a l'hora de fer consultes i que hi hagi algunes coses dintre de la nostra base de dades, d'acord? Estic aquí ja a l'ordinador, tinc oberta la meva base de dades, la biblioteca, que ja coneixeu. Anem a introduir editorials. Fixeu-vos que li faig doble clic i veieu que està en vista hoja de datos. Podria anar a la vista disseny, però no m'interessa. Estic aquí a la vista hoja de datos, que és el que jo ja vull, ¿vale? Tenim aquí el codi editorial, el nombre editorial, puc fer una mica més llarg si m'interessa, ¿vale? I fixeu-vos que és així de fàcil, ¿vale? Llavors, anem a posar, per exemple, codi editorial, edicions 2000. Només una cosa, quan esteu editant un registre, sempre us surt aquest icona d'aquí d'un boli o un llapis, ¿vale? Sempre, una altra cosa, al final sempre hi trobareu una línia amb un asterisc que és per introduir un registre nou. Sempre ho trobareu, ¿vale? En les taules, sempre. Anem a introduir ara llibres, per exemple. Obro els llibres. Fixeu-vos, ja tinc les editorials per aquí, els llibres per aquí. Anem a posar un codi de llibre 1, títol de llibre, anem a posar-lo així una mica més llarg, el perquè de tot plegat. L'entrada serà, jo què sé, 1 del 2 de 2021. Fixeu-vos que tindríem, com que és un tipus data hora, tenim aquesta, que podem introduir directament la data així. Editorial, anem a posar edi. Fixeu-vos que hem de posar el codi de l'editorial i no el nom, ¿vale? El que emmagatzemem és el codi, ja veurem després com treure el nom de l'editorial a partir d'aquí. Realment és a partir de les relacions que es pot treure. Any del llibre, doncs 1994. Valor del llibre, 15 euros. No està deixat i l'idioma és català. Perfecte. Següent llibre. Fixeu-vos, aquest registre ja està gravat. O sigui, quan jo ara tanqui la base de dades, aquest registre ja està gravat. No cal desguardar els canvis, tot allò, això no cal. No cal, ja està gravat, ¿vale? Molt bé, ja està, ja tenim tots els llibres introduïts. Anem a veure ara la taula dels autors. Així, nou, ja els tenim tots. Anem a veure ara els escriptors. Vale. Anem a posar novel·la, poesia. Si jo ara poso novel·la, un altre cop, per exemple, fixeu-vos que el descriptor és clau principal. Si jo l'intento repetir, em dirà, bueno, tota aquesta parrafada llarga, que ve a dir que els canvis que els canvis sol·licitats a la taula no es poden realitzar correctament perquè infringeix les regles de l'integritat referencial. Per tant, que no es pot fer novel·la, ¿vale? Que ha de ser una altra, I un conte. Vale, doncs són els descriptors que tenim. Vale, ara anem a relacionar els autors dels llibres. Vale, aquests codis corresponen al codi del llibre i aquest al codi d'autor. Vale, i ara anem a veure els descriptors dels llibres, que tenim un conte. Vale, veieu, cadascú. Aquest codi de llibre 1 és un conte en poesia. El codi de llibre 2 és una novel·la policíaca. Vale, doncs ara jo ja els podria anar tancant. Molt bé, doncs perfecte, ja està, introducció de dades feta, ja està, ens veiem en el proper vídeo que serà sobre consultes. Adeu!